Sou molt intel·ligents per haver trobat el nostre amagatall. Malauradament, no viureu per explicar-ho, noi. Veig que heu trobat aquell lloc indecent on els mals de París viuen junts de fa temps. Veig que heu passat amb valor insolent i ara sou a la nostra cort. Hola, valents! Camina al bosc, passiveu al sec. Però en els morts són morts. No podreu explicar com puc dir-ho més clar. Quan ens ataquen espies intrusos, fem com les vespes que cuiden l'eixam. Som a la cort dels miracles, on és un miracle si arribes a fotre'n el cap. Veniu tots cap aquí. Tenim uns quants caps per lligar, amics. 2 per fer senyes. Un parell d'espies d'en Frollo. I no uns espies qualsevol. El capità de la guàrdia i el seu lleial servidor i sequàs, el Camparet. Quan fem judici a la cort dels miracles no hi ha mai defensa i el jutge sóc jo. No ens aturem amb foteses inútils perquè és la sentència el que val de debò. Algun últim desig? És el que diuen tots. Ara que hem vist proves tan punyents... Qui és tu? Denegat, no hi ha dret, calla! Declaro que sou molt bona gent. No hi ha delicte pitjor. Comenceu a resar! Espereu!